bona nit. Comencem la sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament d'avui, 28/12/2022. Primer n'hi ha que ratificar la inclusió de l'únic punt d'este ple. Vots a favor de la inclusió? Unanimitat, moltes gràcies. Li passo ara la paraula a la senyora secretària, que els explicarà breument el perquè d'este plenari. Pues perquè n'hi ha una segona modificació per fer del contracte de Carrasquer, de l'obra de Carrasquer, i com que l'òrgano de contratació original és el plenari, pues se té que portar al plenari. Senyor Vázquez, si vol vostè explicar alguna cosa i després el senyor Franco en el tema més tècnic. Moltes gràcies, senyor alcalde. Pues bé, ja se va fer una modificació de crèdit que era per rehabilitar lo que eren les aules, i és un pas que hem de fer administrativament, més que res per garantir els diners dins de l'Ajuntament que aniran a aquesta partida, més que res. Tenia que passar per el plenari perquè era l'òrgan de contratació, al final era el plenari, i tenia que passar pel plenari. Ja està. Senyor Franco, vol afegir alguna cosa més? No voldria que és un tràmit administratiu sobre el que és el, perquè ja ho parlarem en el seu moment, quan ja farem la retenció de crèdit, entonces... No voldria comentar molt més, vale? Algú de vostès, senyora Manxó? A veure, per a que sàpiga la gent per què s'està fent este plenari i per què se fa esta modificació de crèdits. L'últim que farem va ser ficar diners per a substituir el sostre que estava danyat per un nou, perquè una vegada fas tota l'escola, tota la rehabilitació i l'escola nova, no anaves a deixar el sostre per fer. Entenc que aquesta modificació de crèdits és perquè al llevar el sostre, a causa de les pluges s'han danyat algunes aules que s'han de refer o s'han de retocar tot el que ha destruït ixa aigua, i algunes aules per a unificar, entenc, que siguen totes iguals o estiguen totes igual de bé. És així, hi ha alguna... No. És que m'està dient el senyor Franco que sí i per darrere me diuen que no. A veure, senyora Manxó, és una modificació de contracte, no de crèdit. És distint. No, jo no estic dient sí, el crèdit. Sí, ha dit de crèdit, sí, ho ha dit dos voltes, sí. Modificació de contracte és el que es vota, sí. Val? És un tràmit administratiu que hem de fer perquè Conselleria és la que té les tasques pròpies en educació i nosaltres hem tingut que afegir els diners per a els imprevistos que han eixit en l'edifici vell, poder-los solventar, i l'Ajuntament ha adelantat els diners per a que l'escola s'obriga el més breu, en el temps més breu possible. Però no estem afegint diners, és la modificació de contracte. Exacte. El que passa és que els tècnics de la casa a nosaltres ens fan vindre al pleno perquè estem fent unes tasques anomenades impròpies perquè no són tasques que li toca a l'Ajuntament, però com nosaltres, aquest equip de govern i els regidors delegats, volem obrir Carrasquer el més pront possible, el que fem és adelantar tots aquests tràmits administratius perquè no podem esperar a que la conselleria, quan ens dotara de liquidesa per acabar l'escola, pues, entonces el que fem és adelantar els diners. I per adelantar els diners ha de fer este plenari. Sí, sí. Però que no és una modificació de crèdit d'añadir més diners ni que les plogudes han destruït res. Bueno, tot el mal que n'hi ha en Carrasquer ja estava de fa molts anys. I fins que tu no destapes en una obra ja existent algo, no saps el que n'hi ha dins. I això ha sigut la constructora en el seu dia, quan va destapar el sostre, es va donar compte de que l'estructura del sostre no era l'adequada i tenia que canviar tota, igual que totes les aules que, com vostè bé ha dit, ja existents, se tenien que fer de manera que els aularis nous no se diferenciaren molt dels altres aularis. Per tant, tot això el que hem fet és agarrar i tota la part inferior de les parets revestir-la de nous materials perquè aquestes aules i aquests quartos d'asseo i l'ascensor i tot el que anava en aquesta construcció pugui fer-se. Però és més que res este plenari, el seu resumís fàcil, és un tràmit administratiu que hem de fer abans del 31 de desembre per a que els diners puguen estar ahí, puguen pagar i no tornen a anar a la caixa i fins que fem la liquidació l'empresa constructora no puga cobrar, ho entén?
No hi ha res més, no hi ha res ocult, ni ha vingut una altra glòria que ha arrencat el techo, ni una carcoma extraordinària. No m'ho hauré explicat bé. Doncs és una modificació contracte, continua. Pues, a veure, jo el que volia més que res és que Sueca, que vorà este ple, pues, que entenga perquè estem així, un 28 de desembre, dia dels innocents, i jo, claro, jo el que volia és això, pues que, perquè vostès que ho toquen tots els dies i saben de què va, és normal que ho vegin el més normal del món, però la gent del poble, pues, jo entenc que voldria, pues, això, saber per què se fa aquesta modificació contractual, perquè estem així abans de que s'acabi l'any i és per això, per retindre d'alguna manera i se crèdit per a que no se gaste o perquè no vaig al pot comú. Val? Entonces, això era l'explicació que jo he entès també en l'expedient, pues que a l'alçar el sostre pues, el que s'ha pogut danyar s'ha arreglat i altres aules s'han igualat perquè tots els xiquets tinguin les aules en les mateixes condicions. Jo no volia dir altra cosa ni volia criticar, de fet nosaltres el nostre vot serà a favor perquè si n'hi ha persones innocents en aquesta causa són els xiquets de Carrasquer i pensem que el més aviat possible han d'estar en aquesta escola nova. Gràcies. Sí, és. Senyor Franco, vol afegir alguna cosa? Simple. Les gràcies, perquè ha sigut una cosa que ha sobrevenguda i esperem que pront ja tinguem el col·legi. Vale. Gràcies. Només? No? Pues passem a votar. Vaig a favor. Unanimitat. Moltes gràcies. Pues així acaba este ple extraordinari en un únic punt. Ara, pues, vostès és que vulguin estar així, farem les informatives del ple de Xiner i ja està. Moltes gràcies, bona nit i a tots els que estan mirant-nos en casa, que tinguem vostès un feliç any nou.